A més de teoria, este congrés sobre la dona i l'esport, celebrat a la Universitat Jaume I de Castelló, ha comptat amb una interessant vessant pràctica en tallers específics. En este, dirigit per les comares Eva Arconada i Esther Alajarín, ha mostrat exercicis pensats per a reforçar la zona pèlvica, molt beneficiosos per a dones embarassades, ja que les prepara per al part i també per a una millor recuperació. Expliquen que fer esport no és roïm per a les dones embarassades, sinó tot el contrari. Treballem totes les activitats físiques que estan recomanades a l'embarassat durant el temps d'embaràs i també després en la recuperació del postpart. Qualsevol activitat mesurada, baix un control pel seu especialista, sigui el ginecòleg, la comare, i d'una manera individualitzada en cada una de les dones, és el més beneficiós que pot haver. Encara està la creència de que una dona embarassada és molt fràgil i no pot realitzar cap tipus d'activitat física durant l'embaràs. Això ve per el desconeixement, no? I te cures un poc dient, bueno, repòs, estem bé, que no, que el benefici, que és molt beneficiós realitzar qualsevol activitat física durant l'embaràs. Me parece muy importante que se dé visibilidad a la importancia de la actividad física en el embarazo. Hay muchos mitos todavía de que la mujer embarazada no puede hacer actividad física, tiene muy poco conocimiento de qué cosas se puede hacer y la verdad es que tanto en el agua como en fuera del agua hay muchas actividades que son incluso beneficiosas. En este altre, les vèrtebres són les protagonistes. L'exercici físic sempre és beneficiós, però això sí, cal adaptar-lo a les condicions que tenim en cada moment. Normalment cada un té una constitució, té un tipus de treball, té també un tipus d'eines, i sí que és veritat que els exercicis tenen que particularitzar. Llavors, així estem intentant transmetre els coneixements per abans de la pràctica esportiva, quins exercicis serien recomanables segons les dolències i també segons el tipus d'activitat esportiva que deuríem fer. Es treballa la respiració, l'equilibri, els exercicis individuals i en parella. Alguns aparentment senzills i altres més complexes, que són supervisats i corregits pels equips que han dirigit els tallers. Al llarg del congrés s'ha insistit en els beneficis que té fer esport al llarg de totes les etapes de la vida. De fet, en aquest taller es parla d'exercicis específics pensats per a les necessitats de les persones majors. En aquest cas es combina l'exercici físic amb altres que tenen una finalitat cognitiva. Així mantenim en forma els nostres músculs, el nostre cor, però també el nostre cervell. Bueno, l'objectiu del congrés està adreçat sobretot a l'esport i dona, però des del punt de vista de la salut en el cicle de la vida de la dona, des de xiqueta fins a gent gran. O sea, la idea és treballar el que és l'activitat física dins el que és el cicle de la vida de la dona. Al congrés s'han abordat gran quantitat d'aspectes d'interès en relació amb l'esport i la dona, com els beneficis que pot aportar en les diferents etapes de la vida, des de l'adolescència fins a la tercera edat.